entre 33 minuts i 43 segons. Fort aplaudiment per Cesc Ramon Torres, campió del duatló-cross. Enhorabona, Cesc, ocupant el teu lloc al podi. I hem portat aquest obsequi de crema de cacauet, fotografia de campions. Fort aplaudiment per ells, els campions de la categoria juvenil. Aquesta foto de companyonisme amb els 3 campions 2023 acordada de Llobregat amb un temps de 40 minuts i 27 segons. Fort aplaudiment per la Cristina Alejandro Taboada. Aplaudiment per ella, campiona del duatló. Enhorabona. La foto de campiones. I ara sí, ens fem la foto conjunta de la que va ser el vídeo de la Cristina, la Júlia i la Laia. Fort aplaudiment per ells i elles. I a Cadet, amb un temps de 40 minuts i 51 segons. Fort aplaudiment per la Laia Ferrer. Molt bé, Laia. Enhorabona, Laia. Primera classificada al quadre de tiros. T'emportes aquest premi de campiona del duatló de muntanya 2023. Fort aplaudiment per les 3. El primer classificat campió d'aquesta categoria de cadets amb un temps de 34 minuts i 16 segons del PL3. Fort aplaudiment per la Nau Pérez Pastor. Enhorabona, Mursal 2354. Primer classificat d'aquesta categoria de cadets. Ens fem la foto de campions. Enhorabona als 3. Categoria de cadets. La campiona d'aquesta categoria infantil femenina amb un temps de 36 minuts i 4 segons. La dorsal 7110 del Gavat Triatló. Fort aplaudiment per la Neus Lliberos de la Fuente. Aplaudiment per ella, campiona de la categoria. Felicitats a Enhorabona, remportes aquest obsequi. I la crema de cacauet del nostre patrocinador era... Totes juntes. Molt bé. Les Dalton. Acabem el primer classificat d'aquesta categoria infantil masculina amb un temps de 34 minuts i 1 segon. Fort aplaudiment per l'Aleix Prades Lara. Pugeu tots junts a dalt. Otro con la bici por detrás, mira, de verdad. Joder. Tato, mira com aquí.